3, 2, Dos, 1. Rosa, un any més. una temporada més. Qui ho hagués dit mai? Te'n recordes, tu, quan tot va començar? Lo molt que han canviat les coses en un any. I el molt que mos queda per canviar i que no ho sabem. Però jo, sí, un propòsit de nova temporada, llevar-nos aquest FOMO que tenim. En sèrio, això? No, sí. Bueno, sí. mem, què te pareix si anant començant i menys m'ho recordant de com se gravava un episodi? Vinga, va. Posa a gravar i ja m'ho dic coses. Ai, Quin nervis, tio! Ja estic molt nerviosa. pareix que no vinc gravat mai en sa vida. Avui estem... Bueno, ja vàrem fer l'anterior de darrera temporada, com a canviant de zona. Exacte. Mira, provarem. Sí, provarem. De moment, avui m'han tornat un poc rurals, eh? Rurals. Moltes plantetes per aquí Sí, darrere. corral, en sa branca. Jo m'encanta, poden guardar això. Tu riu, eh? Sí, no, jo troc que ho poden guardar. Bueno, avui nosaltres volíem començar amb un tema que ens sentíssim un poquet així, no Sí. confiats, però un tema que n'hem xerrat bastant darrerament. Sí, que sorgeix bàsicament en totes les conversacions, tinguis en qui la tinguis, no? Sí. Sí, nosaltres abans eren joves, abans xerràvem de, jo què sé, sortir de festa, de fer plans, no sé què, i ara les nostres conversacions comencen a ser de uah, te'n recordes aquell dia? Sí, ara ja no és, va, ara anam aquí, anam allà, no sé què, no, ara és com a, te'n records de quan anàvem a no sé on i que fèiem això i que vàrem anar a aquesta festa i vàrem fer això i és com, joe, no? I aquí és quan te dius, estem tornant majors, eh? Que comences a recordar i, oh, la nostàlgia. Per això, en poques paraules, l'episodi d'avui serà Fer-se gran. Fer-se gran, no? Sí. Nosaltres xerrem d'un parell de coses d'això de fer-se gran que m'ho han donat compte i jo crec que poden començar en la més clara i òbvia de totes, que és donar-nos compte que així com abans tu vivies, tu anaves a quedar amb els amics, fes Sí. coses. Sí, la teva preocupació era que anar a escola i quan sorties d'escola havies de quedar amb els amics i ja està. Sí, no tenies més responsabilitats més que aquesta. I ara Tornar abans de l'hora que t'havien dit a casa teva, que si no teníem un problema. també. Sí, exacte. Això és l'única L'única preocupació. responsabilitat, preocupació de, uf, he d'arribar a aquesta hora, he de quedar amb els amics i he d'anar a escola. És que res més, D'això que te'n recordes que arribaves diumenge, se feien damunt les 7 o les 8 i des, ostres, els deures. Sí. Els divendres, que era We Love Viernes. Que, jo esperava els divendres per mirar Disney Channel, saps? Sí, buah. Era la meva única preocupació en aquell moment. És que de Disney Channel han canviat molt les coses, Vamos. perquè és que nosaltres encara vivíem els temps de... Tu ho has dit just abans. Van viure Camp Rock. Camp Van Rock. viure... nosaltres encara és High School Musical, també. Jo estic obsessionada amb High School Musical. O sigui, Camp Rock High School, Los Magos de Waverly Place... John Jesse també me vaig enganxar molt. Jessie, què més? I la darrera crec que així, bona, entre cometes, per dir de qualque manera, pot ser que fos la de Teen Beach. Sí, sí, de les darreres noves que Jo vàrem veure nosaltres. crec que aquesta és com la darrera que tinc de dir fins aquí. Sí, A partir d'aquí ja... totalment. Sí, sí, sí. És que damunt ja em fa gràcia perquè en aquella temporada jugava a futbol, bé, encara jugo, però me refereix, els divendres sempre eren els partits. Sí. I me tocava moltes nassos perquè divendres arribaves a casa teva ja damunt les 9:30, 10, i arribaves que la pel·lícula s'acabava i era com, no, I no ho podia veure completament. res, i, claro, abans
tenies qualcuna de gravada, sí, els DVDs, Clar, però... però no era el mateix. És que abans anàvem en CDs i DVDs. Jo, jo s'ha de dir que, o sigui, degut a aquesta nostàlgia, o sigui, el meu cotxe té lector de CD Mm? i m'he comprat una de CDs per escoltar dins del cotxe. Les dues primeres compres han estat High School Musical 1 i High School Musical 2. O sigui que... Falta una aquí, cara. Faltes de tres, però no hi ha money, saps? Però han estat les meves dues primeres compres així totxes. I és que els entenc completament. Sí, és que jo has d'anar en el cotxe i s'ha d'escoltar High School Musical. L'altre 100%. dia estàvem mirant de Spotify, això que te surt així, Mm. i veig, Rosa, l'hora que has escoltat, High School Musical, i dic, No, espera, el meu Spotify Rap de 2021, és que te l'he de mostrar perquè va ser High School, i que 2021 me va pegar fort per High School. mare... Bé, hi ha coses pitjors, eh? Bueno, però jo som fan incondicional de High School. No, i damunt, hi ha cançons de High School Musical que quasi te saps la coreografia. Vamos, és O que sigui- totes, per favor, totes. Que els no ho pots... sé. I són cançons que els pots escoltar 50 vegades, que seguirà sent bon. Sí, i és que, ara quedaré de High School, però és que ja per TikTok i tot me surten cançons de High School versionades per posar a la teva boda. Si no sigui que jo, si m'arribo a casar, Bueno, Rosa, sonarà High School Musical, 100%. heu sentit, eh? Apuntau. O sigui, no és per res, però... No, si, en el cas que em vulgui casar, però no vull casar. Mare de Déu, no, però... Veus, per aquestes coses, és el que hem dit abans, que quan nosaltres xerram, ja ens recordam de coses que, conyo, perdó, Jopelín, no són vells, saps? O jo no m'hi considero. No, que va, i te'n dones compte de que creixes, tio. O sigui, ja ho hem dit abans, abans era una escola i tal, ara és burocràcia. Buah, tio, la burocràcia, que jo per treure'm la clave, No, això dona per un episodi a part. O sigui, mare meva, la clave, no, jo vaig estar 2 hores baixes. I que t'ha d'arribar la carta que teva, i que no, mira, em va treure de Que polleguera. després hi ha clave permanente i clave temporal. No és el mateix. Espera, i el certificat digital, és que és una altra cosa també, això. I el DNI electrònic. O sigui, no. Jo això crec que és de lo pitjor de fer-me gran. I quan de vegades que has de fer una instància o el que sigui, diuen, no, això a través d'internet, no sé què dius. Vale, serà fàcil. Fàcil. Fàcil? Mira, no, el fer ara que ho dius, Comences a rellenar papers i que si firma electrònica, que si no sé què. jo Mare de Déu. me vaig apuntar a l'examen de català i mira, no he fet una cosa més difícil i que si DNI electrònic, que si no sé què, no sé quantos, ara clave, ara això altre, per pagar una pixarada i per fer un puto examen, saps? Sí. Però per pagar sol ser ràpid sempre, eh? Ara ja te deixen fer-ho amb Bizum i tot. A veure, però mira, el procés de demanar coses és com a joder. I és com que tu vaig llegir, no sé tu, jo quan veig una pàgina web de queixes d'administracions i tot, com que, primer de tot, abans de llegir alguna cosa, baix cap a baix i dic, joder, sí que ha d'haver llegit aquí. És com a... Jo, mira, sí, també el que passa és que com aquestes pàgines web estan com a super atrasades en els temps, no? O sigui, Sí. no, són com a super 2000eres. I com a complir un vocabulari molt tècnic i te quedes així com a... Rei, no t'entenc. Total. Pues ara tu en sociedad de català mos hauràs d'ajudar amb això. Haurem de parlar bé, xerrar bé. No, però també m'hauràs de rectificar molt això. No, i jo també xerro molt, no Avís. dic. Una altra cosa de les que mos n'hem donat compte és que, com ara, en lloc de xerrar de lo que fèiem, de lo que farem, xerram de lo que fèiem. I la nostàlgia de vegades, quan fas una cosa i dius, te ve com aquest déjà vu, d'haver-ho fet abans. Sí, Dius, ostres, que això m'agradava quan era petit. sí. Jo, per exemple, me'n record, quan era més jove, pescar. O sigui, adorava. Adorava anar a pescar. I ara, de vegades, quan hi vaig, és com, pof, me torno a sentir, no jove, més petit. Sí, o sigui, la nostàlgia de que guai que bé estava abans i no me'n donava compte.
Claro. I no només nostàlgia en aquest sentit, nostàlgia de... Quantes vegades t'ha passat? No sé tu, jo tinc un baúl, està ben dit, jo dic un bubul, Sí, jo també dic begur. ple de fotos. Fotos, àlbums, recorda quan a infantil, tot el que feies, Sí, tot allà. sí. Obrir-lo una vegada cada 2 anys, o això. Obrir-lo i començar a veure i dir, bof, tempos fugit, eh? Tempos fugit. Sí, i hem de dir, joder, tio, és a dir, que feliç era i no me'n donava compte, no? Però això també passa, és a dir, no només quan érem petits. Jo miro fotos de fa 5 anys i dic, perdona, que peque Sí. fa 5 anys. Que peque, que bé estava i no ho sabia, saps? I ara estic aquí. No, és que... Oh, i saps en què ho noto molt en això? Amb el fet de que quan estàvem a ESO... Bé, a primari, ja per estudiar m'estudiava els 4 deures, per començar. Bueno, De baix de clarament, tot. sí. O sigui, que això no era ni estudiar ni res. A primari ja em vaig començar... A ESO vaig començar a fer els meus primers apunts, una pagineta per davant i per darrere, que me la feia el dia d'abans i me l'estudiava a vespre. Literal. Saps? Sí. I jo ja em trobava el pitjor del món. I ara me veig fent apunts que tinc 40 pàgines per examen, per davant i per darrere amb ordenador, i dic, bueno, tan mal no estàvamos, eh? Mm. I és com a Sí, poder... sí. No m'agradaria com a poder tornar enrere en el vostre això del passat i veure aquelles coses i dir, estimat, el que t'espera. No és per decepcionar-te, però el que t'espera. I sí, i era com, cada any pensaves, uf, quines ganes d'arribar a sisè i ser gran, no? Quines ganes d'arribar a quart d'ESO i ser gran. I ara és com, no vull acabar la carrera perquè no sé què vull fer en ser Però gran. ara que has dit això d'arribar a sisè, no sé si te'n recordaràs, ben altre anàvem a les monges, a cases Sí. monges, i en el pati hi havia, perquè no l'entenguem, és un pati que no és rectangular o ben bé quadrat. No, és un pati un com poquet... trapezoide, no? Exacte. Sí, jo dic que sí, no sé... Sí. Simple. I a un cornaló, a la punta, hi havia mig bloc, sí, un bloc, ple de ciment. I me'n record que tu aspiraves a arribar a sisè per tu i el teu grupet, o la teva classe, s'abraçant aquell bloc i que ningú es vingués a tocar. Bé, perquè grans se col·locaven allà. I era com, ja quan sigui gran serem allà, saps? Era com el punt de referència. A damunt està en el fondo, era ja on estem veient fora dels professors també. Tot s'ajunta. Sí. No, és increïble. No, ara pensava, no t'agradaria mai com a tornar a viure ESO, primari, Jo batxiller. Buah, és que batxiller no van tenir Jo molt bé, batxiller m'ho vaig passar tan bé, batxiller. I mira que també vàrem fer un any perquè segon m'ho van tancar, però va ser un dels millors anys que, és a dir, jo ho record en tan bé, Sí. me va encantar. Però també t'he dit, m'encantaria tornar-hi amb el fet de tornar allà, fer un anyet i s'acabó. No, no amb el fet de tornar allà i veure de fer tot una altra vegada fins ara. No, jo torno allà amb els amics que vaig fer, perquè allà hi vaig conèixer molta gent. Claro. I no sé, és a dir, jo, batxiller, sí que hi tornaria. Jo crec que si hagués de tornar, és que crec que també seria batxiller. Perquè ara pensava i dic, ESO, primari, que van estar molt bé, un 10. Jo també. Però així si hagués de tornar, si me dius un any. Sí, perquè és que trobo que batxiller com que ja ets més conscient. També t'ho dic, m'encantaria tornar-hi, saber el que sé ara. Claro. Les coses com són. Però com que ja ets més adult, ja ets més conscient, ja no... No fas tonteries. Bueno, sí, però no tantes. Ja, és a dir, jo això tinc com el record de que feia les coses per als altres. No sé si m'explic, però com que és més insegur i de lo que pensaven i de lo que no sé què, d'així com aparent, no sé. A batxiller, me la suava tot. Ja és que aquí a Manacor, qui me coneix a Manacor, ningú, o sigui... Jo crec que això també va ser bo, de fer-ho a Manacor. Jo el que em va agradar. Perquè com que ningú te coneix... Jo estic molt content. Ara, si he de tornar un curs d'ESO, diria tercer. Més que res, és a dir, molta gent diu que no li agrada tercer, o que no li va agradar. Va ser difícil, però jo, a tercer, varen guanyar la campada perquè fem un concurs de reciclatge
I les classes que més bé ho feien anaven d'acampada. I vam anar d'acampada. Els anys que vam anar junts? No ho sé, a Seranalet? Sí, no, tots anys anaven a Sí, Seranalet. sí. Ah, sí? Ah, sí, va. Sí. I sí, va estar molt bé. Jo torno a dir de fer anar d'acampada. Que damunt, ai, que això acampada van passar moltes coses, Va eh? estar molt xervera. Sí. Jo me'n record cuinant a les fosques, que fa com mitja hora que estem remenant l'aigua i no, ja no bullia. I cuinàvem amb la lampareta queixa de, tipo, de minero, no sé com dir-ho. No, així, per dalt, això no vull. Miràvem la sal i era bicarbonat. Toma ja. Claro que no bullia ja, per dalt. I després, si em venien les professores també, i mos, quan estarà això? I nosaltres, no ho sé, que damunt, Ja no ho sé. havien de fer pasta, que era el més bàsic del món, eh? No me'n record gent d'això, Fa, ja, però... que aquest dia tinc una persona que se va fer un trau en el front. Qui? Esteve. Ja. Va patinar per les roques, un besit a Esteve. No me'n recordava gens. I que hi havia aquelles dunes. Uf, i jo que vaig agafar una Ah, cegada sí? també. Perquè em van rompre la tenda. Te van rompre la tenda? Déu meu, no me'n recordo de Rosa, res d'això. Rosa. Sí, jo només sé que m'ho vaig passar molt bé. Sí, jo me passa això, que sé que m'ho he passat bé, però no me'n recordo de res. No, jo m'he donat compte que tal me'n puc recordar perfectament de... Buah, me'n record que duia aquella roba, tal... Sí, que me vareu forrar les tires de cera. Això sí Això te'n recordes, eh? Ah, que sí? Sí. Mare de Déu, vaig anar totes les ampades, la punyetera cera forrada per les cames. Hombre, però perquè tu també te'l vas llevar a poc a poc. Posarem en situació, vale? Teòricament estem dormint. Teòricament. No vull que ho contis tu, però... Saps? I ja estem així, llargats a tenda. Damunt la nostra tenda eren 4, crec, si no m'equivoc. Sí, eren 4. I en plan, ja està així llargat, i com que sé molt de renou per de fora, però dius, pa què? Estem cansats i passes. De repente veus com a llum que ve cap a la tenda i dius, passa algo. Però així l'ascensor tancat i t'has de dormir i de repente me not que m'agafen i que me comencen a fregar les cames i jo, què passa? M'aixec i me veig les tires de cera ferrades a les cames. Jo no te vaig ferrar, però... No ho sé qui va ser, No, jo no te vaig ferrar. però me'n Jo record més res. sortir de la tenda, Déus i Cristos, Jo et deia, però Gabriel, lleva't aviat! I tu, caram! perquè me'n record sortir i en lloc de llevar-la així ràpid cap a dalt, perquè fugís tot, me'ls va llevar de dalt cap a baix i a poc, Sí, i te va quedar tot història. els 2 dies, Claro. amb una mugre per allà, Claro, és que Gabriel... i després vaig arribar aquí, a casa nostra, i jo dient, mamà, m'he de llevar això, no pot ser. Bé, n'hi vaig posar d'oli perquè fugís la cera, Hòstia. me n'he recordat d'aquest dia, i damunt, és que me va ferrar en el genoll, que en el genoll... No, jo no vaig ferrar res. Jo estava allà d'espectadora mirant què feien. I una altra cosa d'aquesta acampada. Xerrarem molt d'aquesta acampada. Sí. Una tenda, no vull dir noms, va fer així a les xutxes i no en van veure ni una. Hi havia xutxes. Vamos. Després, quan replegaven les tendes, tot allò ple de bosses de xutxes i nosaltres. Qui? Digue'm noms. No, és que no me'n recordo qui era. Sé que eren nines, però no sé qui era. Ai, no pensaré, no. Rosa. No, ja t'he dit que no me'n recordo res. No sé, però en general, i me'n recordo de les 2, 3... Pues ara que ho dius, crec que eren nosaltres. Però jo tenc que recordar menjar xutxes. Però, clar, no sabia què eren, per tant... Bueno, canviem de tema. Estem en el sopar i teòricament hi havia xutxes de postre. Ah, però Varen no els menjar? varen menjar totes, oh. Eren perquè no se'ls menjassin els altres i me'ls van quedar. Ah! O sigui, jo sé que les bosses de xutxes els varen veure, però després varen desaparèixer. Rosa, No, vinga, canviant. Vinga, anem. La mateixa acampada, ojalà torni, la veritat. sí. Una altra cosa que mos hem donat compte així en sopars d'estens és que ja no som el centre del món. També. O jo, almenys. Te'n recordes quan era... No sé tu. Jo quan era petit, a un dinar, un sopar familiar, sobretot per Nadal, Tothom. havies de cantar
La Nadal, Tothom estava pendent de tu. Ai, en Gabriel, ai, na Rosa, no sé què, vinga cap allà, vinga cap allà. Exacte. I la típica frase de la patineta que t'agafava així per mofetita i de ai, que has crescut! Sí, oh, la tia, que eren les ties. Ai, Rosa, que has tornat de gran, no sé què, i tu no te conec de res. Això me passa molt quan vas pel carrer, que vas amb ta mare o amb els padrins, això, que diuen i això és teu fill? I sí, no sé I què. aquesta és teva? I comencen a dir ai, i jo me'n recordava quan era així de petita, que ta mare te du en braços. I tu, mare de Déu, Sí, total. ha I ara pogut. és com, hola, som aquí. I ara és... No, no, ara ja no ets el centre. No, com molt te diuen de bon ets, de tal. Ah, sí! I ja està, Ja està està. acabut. Però a veure que, en part també, està bé això de no ser centre. Ningú Ja, no diu sí, res, exacte. passa desapercebut. Mm. No està tan mal tot ja. Sí, força bé. Però bueno, quan eres petit també te'n recordes tots els somnis que teníem? Jo no... És que no, jo tinc la memòria de peix. Però sí que sí, me'n record de malsons. Ah, sí? Sí, I això? No te'n recordes de l'ova i te'n recordes de dolent? clar, però això passa en tot. Ah, bueno, no. Roseta. Sí, passa en tot. Warning. Sí. Tu te'n recordes qualque son que... Somni? No, em refereixo, per exemple, de petit, ja quan anava a primari, ja somiava en ser jutge. I ja Ah, volia ser vale. jutge. Després Vale, em vaig donar vale. compte que havia d'estudiar molt i això, i vaig passar a abogat. I després ja de que em volia guanyar la vida fent poca feina i cobrant molt. Això és jo sempre. Sí, sempre de, jo vull ser rica, clarament. Tal qual. Jo pensava que me casaria amb qualcú que fos molt ric i ja tindria la vida solucionada i ja podria fer jo el que volgués. Una bona... Jo he pensat de vegades, si fossin rics, però en plan, milionaris de bon de veres, Clar. no sabria estar fora de fer res. També t'he dit, exacte. Jo m'avorriria pintura. Per molt que trobis 50 hobbies, què faries? En plan, s'acabaria fent monòton, no? Jo preferiria tenir, malament, imagina't, tens 100 milions d'euros. Toca fusta. Ojalà. No sé, estar tot el dia tancat a casa teva o fent... Vale, pot viatjar per tot el món. Sí, ok, però arriba un punt que t'avorreixes. Ara, si qualcú té 100 milions d'euros i no sap què ha de fer, me'ls pot donar. No? Qui diu 100 diu 10 a 1, també... Si jo, si qualcú se sent així, que s'avorreix i se vol anar a fer feina 8 hores o 10 en el dia, perquè diu que s'avorreix molt, perquè té massa de pes, me'ls pot donar això. Exacte. Jo també, con el rosa, anem 50-50. Jo m'aniria molt bé aquest dobbers. Jo seria feliç. Hombre, faria És moltes coses, És no? vera que, és a dir, jo crec que arribes a un punt que no saps què has de fer. És que Però a la vegada també com no que... me sabria greu, saps? No crec sabria què fer. que és una situació que no estarà mai. Sí. Mai. I love you. Poden anar xerrant de sí, faria això, sí, me passaria això, però... No. Nosaltres, o almenys jo, he descobert que la felicitat és anar a fer una cervesa a plaça. També. Sí. O sigui, així com abans, bé, abans, fa 5 o 6 anys, de, tot bé, i tot bé, i tot bé, i tot bé, no sé com... Prefereix estar tranquils, estar amb els amics, Jo, és que jo aspiro a la vida de anar a fer les meves hores de feina justes i suficients, perquè tampoc mos han de passar, i després oblidar-me de la feina i quedar amb els meus amics o anar a fer coses que jo m'agraden. és que és això. O sigui, és tot bé se donen en això. No, és que és això. És a dir, per molt que tinguin molt d'obvis, és a dir, això és el problema de viure en una societat capitalista. Però és que realment mos van fer pensar que sempre necessitàvem d'obvis i és vera, són molt necessaris. És a dir, és una cosa que si no No pot viure no fora del pot pes, viure perquè capitalisme, però és això. Jo me n'he donat compte que de vegades val més tenir menys responsabilitats i cobrar un poc menys, però quan acabes la feina
desconnectes totalment. I no va de pensar en la feina. Exacte. Que Això... no, cobrar més, tenir més responsabilitats, tenir una millor feina també, però el simple fet d'arribar a casa teva i estar com a intranquil de dir ara he deixat això fora fer, ara això crec que no ho he fet o no sé què. No, crec que no val la pena. No, és que, clar. Qui ho hagués dit mai, això? Això ja és conversació d'adults. D'adults. De fer-se... Me falta aquí a vermutet. La pròxima una cerveseta. La pròxima una cerveseta. Patatilles. Exacte. Una altra cosa que no hem xerrat, Rosa, i jo la volia treure aquest tema i no sabia com treure-lo, és Instagram 2016, 2017, 2018... Uau. Que ha canviat de molt. O sigui, ja m'hi diré una cosa. Una, i crec que tots sabrem a què m'ho referim. Punt i opin. Punt i opin. Guió i... Confés. Això va ser els principis de les històries. Però, a damunt... Ai, és que... Jo me'n recordo... O sigui, no sé, crec que segurament m'ho pot vermell ara, perquè jo era una d'aquestes persones de punt i opin. Sí? Ho varen fer? Molt que sí. Jo també ho vaig fer. A damunt, he de reconèixer. El primer dia de batxiller... De batxiller. De batxiller. Perquè, claro, nosaltres vam anar a Manacor, jo de la classe coneixia una, dues, tres persones màxim. El primer dia com que els comences a seguir tot per Instagram i el primer dia contacte, punt i opin. No te creo, Gabriel. Quina vergonya. Això fa eso. Va ser... El tercer, crec que va ser el darrer tot que vaig fer. Però va ser com... Jo, dins el meu cap, era tipo... Buah, així me contestaran, així podré xerrar, els coneixeré un poc, no sé què. Ara ho pens i dic, Biel, fas vergüenza ajena. Bueno, que el batxiller crec que també. Jo vaig fer... O sigui, el batxiller sí que em vaig fer un. Va ser el darrer de tots que vaig fer. Jo no és que em vaig... Jo responia. Jo posava... Punt. A ver què dices també. Saps, en plan... Ai, hombre, jo, no seré menys. m'està aquí aquests llagrimet ara. És que això va ser molt... Buah, i quan... Te'n recordes quan hi havia una festa? Que tu penjaves el cartell de la festa? Sí, no, espera. Mana, sí, no. Monto, sí, no. Dia 31. Monto, Vila. Avui Vila. I damunt eren emoticones de confeti a la festa o el que sigui i salta una caseta. Sí, és vera. Ostres. Ai. Pare, no. Que fort que el que ha canviat. I això, man, tu ja ho pens i dic, fa a matar d'això. No. 6, 7, bueno, 6, 7 anys ja. Ja fa 6, 7 anys. 6, 7 anys que quan nosaltres sortíem per quintos de Vilafranca érem els joves. Buah. Sí. I ara sortim... Perquè vols fer una idea, això era de quan el niu està aquí dalt. T'anava a dir. Això era... Nosaltres hem viscut les èpoques dorades i el niu, perdona, jo era allà on més bé m'ho passava, tio. Podem dir que... Bé, no diré res perquè era... El niu era brutal. Era èpic. A damunt, ja em va costar un any enterament que hi havia una entrada per darrere. Gabriel, estava molt poc poder. Perquè no sortia a fumar, jo estava allà. Me'n record. No, però podies anar a pixar també, saps? No me falta anar. És que jo anava pels carrerons. Saps? Coses de festa. Bueno, pues ja. Me'n record, allà va ser, allà on vaig veure el meu primer cubata, que era Puerto de Indias en Sabena. Ai, uf. Tinc tant mal record d'aquesta beguda, és que no la puc... L'ensum, la vaig veure tant de temps que... Tot és bé, sí, molt d'anys. Que ja arribava un punt que ensumava l'olor i ja anava en el banyo. I que no podia ja ensumar la Puerto. No sé, tothom bevia Puerto. Perquè era estava... roseta, era sí, fluix, i era dolç. Era dolç. I era bo. Però ja... I és que el bo d'aquest temps és que tu anaves i des un Puerto 7-Up i anaves en el bitllet de 5 euros i fes així. Pam! I no t'havies de preocupar. Ara vagis on vagis ja has de cercar monedes que 6, 7, discoteques 10, 12... Jo com que no soc de discoteca. Jo és que vaig anar... Digamos que la nit de Halloween va ser una nit un poc estrambòtica. Sí. Ui, bueno, deixem-ho aquí. Sí, vaig tenir un sopar i les coses van embrutar un poc. Molt bé. I el Sant Demà quan vaig mirar el compte del banc vaig dir no me'n recordava haver begut tant.
Ai, està guapa, idò. Ah, guapo, eh? La pròxima no te'n dones la targeta. No, pagarem efectiu. Amb efectiu així saps el que gastes. Ai, Problemes de fer-se gran, no? Problemes de fer... Sí, veus, quan Buah. era petit que no tenia targeta no tenia cap problemes. Comences a gastar i gastar i gastar. És que, una cosa fàcilment, jo un dia em puc gastar 100 euros entre benzina. Sí. I Totalment. vas a comprar dues coses. Un jersei perquè te fa falta. Hola. És I que... arribar a un punt que de dir... No sé tu, jo a vegades he anat vaig a comprar, vas fent la compra, passes pel supermercat i veus les galletes aquelles dolces i dius, un capritxito, no? Això són els capritxos, no? És que, dius, aquesta marca m'agrada molt, però és que és un euro més cara. I ja compra't la de marca blanca perquè dius que és un euro més cara. Com fa te fas mal major, aquest comences a euro. comprar la marca blanca. Fa mal aquest euro. Molt de mal. I damunt, jo he notat molt amb els Danones. Jo és que amb els Danones ara posen precio màximo un euro. I és com... Sí, però també t'he dit, eren 4 Danones. Ja. Això un poc... És un timó. És un robo, cables com són, és un robo. Però bé, No. capitalisme, no va més. Rosa, m'ho estem fent majors a passos gigantats, eh? O sigui, que ara, així com anant xerrant, van apareixent més coses. També una altra cosa... jo tenia 18 anys. Com que 18 anys seria un punt d'inflexió... Seria el més. Lots que de vos en 17 anys si podeu, recomanació personal. Sí. Ja te digo d'allò. No tens problemes? Sí. Vos pot deixar tens la moteta, que ja te dona... És que és això, ja tens la moto. Jo amb la moto anava per tot, sincerament. Podria anar per tot amb la moto. L'únic que tens 18 és que pots anar a comprar alcohol. He anat 2 o 3 vegades en la meva vida. Punto. I el cotxe. A partir d'aquí, pagar i pagar. És que ja no vius per pagar. Les paraules. Però, no, és que no. També t'he dit. Fer-se gran no m'agrada. La felicitat d'arribar a dia 2, 3 del mes i veure la nòmina. Hombre, això ja és un altre món, no? Això és un altre món. També t'he dit, quan arriben els dies 28 i 29, i tu dius, ja queda menys. Exacte, però veure que aquell mes mires així, obris l'imàgine i dius, despeses són altes aquest mes. I després m'intento justificar, de dir, no, aquest mes he comprat un viatge per Natal. No, és que mires i dius, només veu vermell, de menys. Sí. Això és depressió. Però almenys després arriba a principi de mes i diu, bueno, ja està. Han recuperat la cosa. Rosa, hem de fer quirita, bros. Hem de començar a veure un pot de veritat per allà. Mare meva. No, i ja crec que, per acabar un poc així la nostra secció, jo li tinc molta por en el futur. És que és això. O sigui, fins ara, no sé, crec que sí, tu anaves a primari, tranquil perquè sabies que després venia ESO. ESO, tranquil perquè més o menys sabies que havia aquest batxiller. Clar. En el batxiller comencen un poc els dubtes. Cap a on tiro? Cap aquí, cap allà, faig aquesta carrera, faig això altre... Jo ara me dius, torno a segon de batxiller i he de tornar a triar carrera, triaries la mateixa? No crec. De veritat. Ja sé. Sí. Però és una merda. És una merda. O sigui, arribar a segon de batxiller i has de decidir el teu futur, bàsicament. Tal qual. En 17 anys. Hola? I no només això, ja decideixes el futur. Molt bé, t'agrada el que fas, acabes la carrera... Tant com jo ara. He acabat la carrera. I ara què? I ara? Perquè és com... Fins ara tenien tot, sabien el que havien de fer. Però ara és com... Pots poder fer feina, pots seguir estudiant, pots fer això, pots començar, pots viure en una altra banda, pots... És com que hi ha tant a fer que no sap ni per on començar. Totalment. I això em fa un poc de por. Fa el sentit de... Triaré el millor. Que això està relacionat ja en la foma una altra vegada. No, i a més, i tu són irresponsable de tu mateixa, saps? Claro. És que tu depèn de tu. Ja està, tots aquests anys que t'han dit has de fer això, has de fer primari, has de fer tal.
I ara? Qui me diu què és el que he de fer? Res, Per favor, que totalment algú m'ho d'acord. digui. No. És que, a damunt, o sigui, és impossible donar comparació. Mm. I ja veig gent de la nostra edat, no coneguts, però gent de la nostra edat, que dius, joder, i aquest està, s'ho guanya la vida viatjant pel món, aquest fa tal, i dius, estem fent alguna malament, Eh, saps? Però després ho penses i dius, ostres, de vegades hi ha diferents camins per arribar allà mateix. ja. Però la putada de triar-ho en 17 anys. Claro. Que no tenc clar ni que no, saps? Sí, però bé. Res. Bueno, Anem a la secció final, anem no? a la secció final. Enguany volem hem provat de fer una cosa. Ben, si segueix passant, no? Tenia un xingot. Ben, si segueix passant durant aquests pròxims episodis. Exacte. Volem, o sigui, com a públic, volem que sigueu part del podcast. Sí. I per tant, hem fet una secció, volem fer seccions així d'animar el públic, els seguidors, en aquest cas d'Instagram, que s'unesquin, que comentin coses. I aquesta setmana, què és el que van demanar, Rosa? De fet, vàrem fer una pregunta, sí, de lo que va aquest episodi de fer-se major, no? I, bueno, algunes respostes que han estat divertides. Exacte. Van demanar això, si quines coses vos fem veure vosaltres que vos tornàveu, vos feu majors. Val? I bé, les respostes són anònimes, primer de tot. Sí, no fa falta dir Val? res. Comencem per la primera, que és que arribis divendres i preferir quedar en el sofà en lloc d'anar a plaça. Totalment. O sigui, crec que com més major te fas, més t'enganxa el sofà. Jo sí, eh? És a dir, m'agrada molt sortir de festa, m'agrada molt, però també m'agrada molt fer sofink. Però així com abans, veus la història de qualcú de festa i de, buah, ojalà seria. Ara, com que els veig, sí, molt bé. Jo sí que nostre en Netflix, mirant qualsevol tonteria. Bé, que Netflix sol tenir de fons de mir TikTok. Però, bueno. Però estar en el sofà o en el llit així, apalancat, fora fer res. Sí, pues I jo lo- és el millor. I el millor és que el l'endemà t'aixeques, presta't, fora ressaca, com una rosa. Fora ressaca, buah, això és el millor. Perquè poc se comenta, sí, una cosa, no són tan grans nosaltres, però pot se comenta que no ets la mateixa ressaca quan tens 16 anys que quan en tens 22. Ni de conya. No. Perquè jo, Gabriel, jo les darreres ressaques que he tingut, mira, és tan moridora. No, és que no em podia aixecar. No, i que després, en el dinar, jo no ho veuré en aquests dies. Ja vas a No, dinar que va, directament és que no t'entro, jo no m'entro. i com que vos el menjar i dius, no. No, és que tot ho fa potera. I també te'n dones compte que tornes gran quan prefereixes els tardeos que les festes. Bueno, això sí, O sigui, clarament. el tardeu, estem d'acord que és probablement un dels millors invents de la història. Jo som molt fan de tardeos. O sigui, surts sobre baixa, que tanmateix, quan tens una festa de vespre, normalment sobre baixa no sol fer-les. Bueno, perquè entre que... No, és Bé, a dir, no estàs sé. fent sofink. Exacte. Mm. I vaig sobre baixa, a les 12 o 1 tornes a casa teva, I l'endemà estàs bé. i l'endemà bé. Ja, Perquè has dormit les teves horetes. totalment d'acord amb això. Sí, sí. Després, segona. Segon, que ens problemes de directe. Vale. La segona. Veure xalets grans i pensar, el primer de tot, en el que se tardaria a fer els nets. Jo, és que quan ho he vist, he dit totalment. Veus una casa i dius, el que deu costar fer net aquesta casa. De vegades, me'n recordo ma mare, va anar a Ikea a mirar mobles i dir, buah, que m'agrada, que no sé què. I fer així, i en el moment que surt la frase de no, això és molt difícil de fer net, passar directament en el següent, Totalment. saps? I veure les coses i dir, això costarà molt de fer net. Els típics, quan vas a una casa, les cases modernes sobretot, vaig anar a una que tenien un vidre en plan així a dalt. Uf. Mira-lo i dir, és guapíssim, però fer-lo net. És que és això. És el que em dic Veus una abans. vidriera i dius, oh, que guapo, no sé què, després dius, l'has de fer neta. Cerques la comoditat.
que el que hem dit abans. Eh. Després, el següent. Quan tenim petits te diuen senyora. Això m'ho passa molt a nosaltres, que som monitors, jo m'agrada molt demanar. Tu quants anys creus que tenc? I te diuen, jo crec que tens 40 anys, i tu dius, sí. Quasi. Tal qual. I a damunt, deixar de fer de monitor, és que un dia crec que hem de fer un especial monitors. O sigui, perquè que venen i te diuen, t'agafen així, jo sobretot m'agafen del jersei. Profe, no, mestre. I jo, no. Dic, si jo t'he d'ensenyar, malament anem. Jo som monitora. Exacte. Si no, me diu Rosa, però monitora, mestre no ho som. Però jo m'he d'anar compte que els atlots són increïbles. Ojalà tenir no la consciència, però la innocència que tenen els atlots que tenim a l'esplai. Totalment. O sigui, és feliç en qualsevol cosa, tot te va bé. Tot te va bé. Si te fa gràcia tot. Tot. Perquè... És que la tonteria més absurda... Fas un pot de pallasso i ja som feliços. Tal qual. M'agrada molt. Se t'enfilen com a cabres. No, van fer mal el cap de setmana passat. Però t'encanta veure que són feliços per esperar res a canvi. I això crec que és una cosa que quan més adulta fas també ho vas perdent. Sí. Perquè quantes vegades t'ha passat fer alguna cosa i dir va, faig això perquè sé que a canvi tindré això. O totalment. Vaig en aquest curset perquè sé que després faré això. I no, ells és com a jugar. Següent, i ja darrere de totes, és la de seure't en el sofà i feies... Jo m'encanta fer-ho. Jo t'ha de dir, som fan. Que en això jo li he de sumar damunt dues coses més. La primera seria, quan acabes de menjar, què fas? És com a... Estible. Quan acabes de beure i fes... Això ja no ho faig, però jo sí que et seure al sofà i fer... Ai... I fer sai. Que damunt, així, això hem de culminar. Quan ho fas, en ton pare o ta mare de vora, te miren així i diuen que estàs cansat. Sí, jo també m'ho diu, ma mare, la meva padrina me diu, me miro, super preocupada, i dic, i ara? I jo, no res, ara. Però és molt divertit. I hi ha la frase, que és la frase estrella de no ho saps, tu encara el que està cansat. I tu, ai... No ho sé de veure tu, però bé, puc estar cansada. Exacte. Nosaltres ens cansam mentalment, psicològicament. Sí. Jo crec que és de lo més cansat que mos poden cansar ara mateix. No tenia ganes de fer res. Jo de vegades me passa arribar a un punt que dic, torno a la universitat, poso així davant l'ordenador i dic... No és un... No. Però és un... Va, merda. Sí. Però bueno, res. Jo crec que ja poden anar tancant l'episodi, no? M'ha fet un episodi redonet. Sí, no sé quant temps. Un episodi coquet. Coquet. Bé, segurament m'ho haureu vist, hem perdut la pràctica d'això. Sí, bueno, a Puntura arribem un poc tard, però bé, m'ho ha fet molta peresa. Sí, peresa, han acabat les feines, ara ja sí que no podem parlar, no tenim excusa. Ara tenim excusa. Però bueno, res. Deixem una cançó. La cançó, jo ja anava despedint-nos i fora cançó. La cançó havíem pensat a Rumba del Temps, d'en Joan Miquel Oliver. O sigui, tots sabem que res és relatiu. Relatiu de què? Relatiu per què? O sigui que de la ciutat de la llum ens despedim d'aquest episodi. Ciao. Sabreu de nosaltres, o sigui, ara prometem estar actius a xarxes, ben actius. No deixar-vos de banda, plan, comprometrem-nos un poc més. Sí, totalment. Això ho dèiem avui a dir que se grava el podcast. No sabem ni quan se penjarà, ni quan gravarem el següent. Però bueno. Mai se sap, però bé. Amb això, ja vos direm coses. Un besito molt gros Un besito. I força València. Força.
Eso era un sueño.